Els videojocs en educació els podríem aplicar o treballar en diferents formats i per a treballar diferents coses. En edats més primerenques, en videojocs genèrics, treballem des d'habilitats més cognitives a habilitats com és la resolució de problemes o el pensament lògic, a habilitats també psicomotrius, la psicomotricitat fina, per exemple, la podríem treballar, o la lateralitat, no? El que és esquerra-dreta. Amb edats ja més majors podem treballar, per exemple, amb els Serious Games, el que és el treballar habilitats concretes o valors. Valors com podrien ser això, la salut, fomentar certes comportaments adequats, i després treballaríem també o trobaríem tot el món de les simulacions. Per exemple, que això se treballa molt en formació de més majors, des de simuladors de vols a simuladors de cirurgia o d'algunes professions més concretes.